Visitem a Palma una exposició col·lectiva que pretén reivindicar i descobrir allò que en un primer moment podria semblar invisible: la visibilitat de la dona, però també de la injustícia, del dolor i la importància d'assenyalar allò que voldríem que canviés. Analitzant la ferotgia dels temps presents, veiem que l'art contemporani té alguna cosa de pausa i d'interruptor que es connecta amb el passat, i encara que tractin temes molt dolorosos, hi ha una delicada esperança de canvi. Aquesta col·lectiva pretén reunir 6 maneres de respondre a una situació de context. Més enllà de la qüestió de gènere, de la reivindicació feminista, les artistes amplien els seus missatges a tota la societat. Arantxa Boyero, Astrid Colomà, Les Tarades, Laura Marte, Marta Pujadas i Olimpia Velasco han acceptat la proposta de lliurar-se a l'experiència, i aquesta disposició és la que ara, com a espectadors, ens demanen les obres. També les paraules han estat molt importants. Textos de la periodista Catalina Gaià i de la poetessa i rapsoda Dolors Miquel, que han participat en el catàleg, conformen un conjunt que un altre poeta, però també cantant i traductora, ens pot ajudar a transcriure i a interpretar. La poeta, cantant i traductora, meitat del duet d'Electroversa, Jansky, i membre del grup del neofolk Cap de Turc, Laia Martínez i López, o Malo, com també es fa dir sovint, visita l'exposició col·lectiva L'ànima de l'invisible. Tot l'univers és un mercat, me'n vaig a fer de masovera. Ara parlant de les etiquetes, no? Electroversia, m'agrada molt aquesta paraula. És per definir un poc el tipus de música que feu. És per definir una mica el projecte davant aquesta obligació que sembla que hi ha en qualsevol creació artística que produeixes, a la qual doncs li has de donar això, una etiqueta, un nom, un calaix, perquè doncs quan t'entrevisten o quan et busquen per internet sàpiguen on et trobaran, no? En aquest cas, poetessa, cantant, traductora, què t'agrada més? O com t'agrada més que et defineixin? És complicat, no? Perquè soc totes les coses, però en el fons no me'n considero cap encara, no? Soc un projecte de poeta, un projecte de traductora, un projecte de músic. A vegades m'agrada juganera, experimentadora, una mica més d'aquestes coses que no són tan tancades, diguéssim. Jo crec que l'art contemporani és on millor poden expandir-se certs discursos, que lluny d'aquesta demagògia són la visió, direm, del món i també la visió de la vida. També passa en la poesia, no? Tot i que habitualment no conté aquest aspecte tan estètic que impacta la retina, però sí el seu contingut. Sí, home, en aquesta exposició, per exemple, també seria molt fàcil posar-li una etiqueta i dir-li és una exposició de dones, però tampoc no li posem només aquesta etiqueta. I amb l'art en general, amb la poesia, crec que passa molt això, que hi ha dues vessants. Una és l'estètica i l'altra és doncs, la de la percepció com a més íntima que pots tenir després d'allò que has vist, d'allò que has llegit, que no és tant, com tu dius, el primer que t'impacta a la retina, sinó el que t'impacta a l'ànima. No? Clar, segle XXI, i així com funciona el món, xarxes socials, internet, etc., l'apartat estètic sembla que sigui el primordial, el més important. Però no sé fins a quin punt ho ha de ser, ni en poesia, ni en art, fins i tot, no? Perquè tu, a partir d'aquesta experiència estètica que tens amb l'exposició, tens associacions poètiques. Te n'has sorgit? Home, el més evident, no?, ha estat la peça de l'Astrid, perquè bueno, doncs aquesta referència que fa ella al guant de plàstic rosa, ara amb el llibre publicat tan recentment per la Dolors Miquel, que és una de les meves poetes de capçalera i admiradíssimes, doncs clar, m'hi va portar. I lost my heart. I sobretot la idea d'introduir-se dins el guant, la cuirassa del guant, l'ànima entrant dins el guant
i el cos entrant dins l'ànima. Si aquest algú sap la sortida, que la digui. Que digui, per exemple, camines tot recte i torces els 300 anys llum a la dreta i després et desplaces cap al pol nord de la primera magnitud imantada i allí, davant, traspasses la porta de la cuina, agafes el davantal, el fregall, la màscara de Santa Anna, on encara s'aprecien el nas, parts de la boca i la mandíbula, i comences el ritual, com feien els reis i els sacerdots de l'antiguitat. El comences amb una vestal mirant-te. El comences. L'escriptura, sens dubte, despullar-se. Mostrar-se nu és mostrar-se més sincera o és mostrar-se sincera? Jo penso que sí. Perquè la teva obra hi té molta connotació també amb la nuesa. Jo trobo que mostrar-se nu a pèl, però tal qual, de veritat, sincerament, és natural. Però a mi m'agrada molt aquesta literatura que es tira i aquest art que es llança a la piscina amb pilotes. I el desig? És un tema que no ens n'adonem, però que les mateixes dones, quan l'hem intentat començar a tractar, ja sembla que el passàvem pel sedàs masculí, no? Mm. Perquè tot el que havíem llegit o vist de manifestacions de desig estava expressat per homes. Llavors, de vegades, sense adonar-nos d'aquest fet, nosaltres mateixes ens expressàvem un desig que no era el nostre, exactament, no? En el teu darrer llibre de poesia elabores un discurs entorn de la creació artística jugant amb el paral·lelisme entre la poesia i la vida, i ho fa sense convencionalismes, parlant del propi cos. Mira, m'ha agradat molt l'obra de l'Olimpia Velasco, per exemple, perquè m'adú en aquest llibre tan guapo de la Mercè Rodoreda, que són Els viatges i flors, on ella fa, per parlar del cos, utilitza la flor, no? Que també és un element que s'ha emprat molt relacionat amb la figura femenina, però sempre amb unes connotacions, doncs, així com de fragilitat, bellesa superficial i ja està, no? I ella, diguéssim, que hi aprofundeix i parla del desig i del desig físic i del dolor, i aquesta obra, doncs, de l'Olimpia m'hi ha duit. I després, per la banda de les tarades, me'n recordo que t'ho vaig comentar, d'entrada em duien una cançó de les bistecs. De les bistecs.